Cròniques de Gothel. Capítol 128. La mort de la justícia. Estem vora el llac, d'on surt una bruma que comença a formar-se una figura enorme, d'uns 5 metres d'altura. Dintre de la visió pertorbadora, sentim un crit atronador que engela el cor. A pesar de la densa neblina, es veu una figura molt imponent, amb 2 banyes gegants, que li donen un aspecte de colors infernal. El ser de la corrupció avança matant a tota natura per on passa. Res torna a créixer. El deixeble del maligne camina en pas immutable, mentre una bossa gegant de dents, com dagues, se li acaba de formar a la boca enorme. La bèstia para de súbit per ensumar l'aire i amb veu comú i terrible pregunta: «Qui et ve a liberar?» Just sortir el primer mot per la boca del dimoni, sentim un gran terror reverencial immediatament. És la criatura més temible que ens hem trobat mai, amb diferència. El bo d'en Carcosa, per exemple, que ens va fer sortir corrents i fer caqueta, va ser aplastat per Noriandel com un titallot. No té ni la 10ª part de l'aura de poder que aquest ser. Estem davant de Gargauth,
o com el coneixen en el seu desolador paratge, Gormouth, el devorador d'ànimes. Res creix al seu pas, res respira a prop seu. Ell governa a l'Avern, al costat de Zariel. Bretac, Alistair i el coronel es senten corromputs a l'instant. Bretac adquireix una fòbia a tots els dimonis amb cornamenta. Immediatament aparta la mirada del gran tità demoníac. Alistair adquireix una pulsió que li crea necessitat d'agafar carronya. Tot el que pugui agafar i portar com un Diògenes digne ho agafarà. Per últim, el coronel Arthur Douglas Mortimer té la millor notícia, que és que ha deixat de sentir la seva pròpia merda i ferum eterna. La mala és que és culpa de l'assalt repentí d'un trasllat de realitat. El coronel confederat es troba enmig d'una visió de la guerra de successió, trinxeres, canons, mort i destrucció. Les bales de canó travessen carn, pedra, mur i granit. A pesar de la cruesa, li agrada molt la bellesa de la mort, la seducció de la sang. Li pugen com el primer xupito de tequila, aspre, però amb ganes de més. Definitivament té ganes de matar, incontrolables. El nan Gorthol s'ho mira amb severitat, essent conscient de l'impossible gesta que tenen davant. El paladí justicier Eisenhorn s'enerva com a bon Hellrider, possedor de la verdadera justícia infinita, i li espeta la cara, sense por, al dimoni. La luz del Averno no te favorece, Gargauth. Deberías volver al agujero del que has salido. Aquí estoy, pequeño humano. Decidme, ¿por qué nos tendría que eliminar como los gusanos sarnosos que sois? El ser, en menys d'un segon, està a la porta al costat del coronel amagat, a punt de disparar-li, i li agafa el cap, deixant-lo inconscient. Abans de perdre la consciència, el coronel es dona compte que ha entrat dins la seva ment. El ser es comunica a través del coronel. Bueno. Así que habéis conocido al rey de los golems, ¿verdad? Alistair, pàl·lid com el paper, afirma amb el cap. El dimoni parla a través de la veu del coronel. Te ofrezco un trato. Te ofrezco liberarte de tu maldición a cambio del alma de tu hermano. Solo tú puedes entregármela y romper el enlace de tu libro. Es un buen trato. El coronel treu un pergamí i una ploma i comença a escriure redactant un contracte per entregar l'ànima del seu germà, Noriandel el Gran, i si no, perdrà la seva. El dimoni deixa en pau el coronel confederat i li espeta a Alistair amb la seva pròpia veu. Has hecho bien, Alistair. Ya tengo un motivo para dejaros vivir. Alistair, però, preocupat per l'empresa que ha de digerir, li pregunta. Solo una pregunta, todopoderoso ser infernal. ¿Tiene algún punto débil el rey Golem? ¿Cómo podemos acabar con Noriandel? ¿Cómo podremos capturar el alma de mi hermano? Solo hemos visto destrucción por donde él ha pasado. Parece ser indestructible. ¿Nos puedes decir algo? Sembla que es pensa 2 vegades les seves paraules. Su punto débil, la vanidad. Solo quiere enfrentarse a poderes que no comprende. Es un ser que aspira al máximo poder. Alistair, tan preocupat com abans, amb els seus desitjos, s'emporta l'escut i tot el cadàver i les seves pertenències cap al Tormentor. Doncs el Diògenes està actuant amb poder. De fet, mira al seu voltant, escodrinyant, buscant ronya, merda i qualsevol cosa que pugui importar-se dins del naviu. Quan ja posàvem a la bèstia de ser, Eisenhorn, trastornat, enfadat, iracund, amb si mateix per no haver actuat davant d'aquesta bèstia, amb un tracte infernal que ha fet el seu company, presa del pànic i de la ira, es llença sobre la bèstia sense pensar-ho 2 vegades i en una doble mortal intenta atacar-lo, arribant com a màxim al seu genoll, impactant, creuant-li una ferida al ser mil·lenari. El que succeeix a continuació passa en menys d'un segon. El dimoni contraataca ferotgement, agafant a Eisenhorn amb les mans, tan gran com el paladí, i com si fos un rostoll de pa, l'enlaira i el clava les seves banyes infernals, atrevessant cuirassa, carn, os, òrgans i pell.
Abans que Alistair el Metabard intenti posar pau parlant amb el dimoni, Gargauth el corruptor ens tira davant el nostre amic, més resistent, destruït amb rius de sang manant per la seva sòlida armadura. Se'ns fa un nus a l'estómac i les pilotes se'ns pugen a la nou. Los términos del contrato, Alistair, acaban de cambiar. I xescant els dits, com el mateix Thanos, reconstrueix el pergamí i ens entrega el nou contracte, on vol totes les nostres ànimes si fracassem. La criatura se'n va, no sense abans amenaçar-nos amb que vigilem el nostre company, doncs ell no és l'única força suprema que hi ha en aquest pàrem. Alistair, amb cuidados intensius, ressuscita Eisenhorn. Els dos comencen a notar que s'estan allunyant dels seus déus. Doncs el pacte que han fet amb el maligne és absolutament contra natura, amb els seus cors purs. L'únic positiu de tot l'assumpte és que el gran Noriandel, el rei dels gòlems, ja no és coneixedor de tots els nostres moviments. El Metabard, al sanar-se la seva corrupció, es dona compte que porta 1000 andròmines, un cadàver, un tros de mà i diferents coses del paratge que no haurien d'estar sobre d'ell. De fet, es sent molt incòmode, brut. Un cop pujats tot el Tormentor, veiem a la mascota de Silvira, consumida per molts anys, i agafem el cadàver. Seguim la ruta cap a Elturel. Gorthol condueix i els altres dormen al Tormentor plàcidament. Mentre Eisenhorn dorm, Alistair s'aixeca i continua fent de les seves. Eisenhorn el Hellrider, ¿estás seguro que eres digno de llevar esa armadura? Aún puedo saborear tu sangre. No me has aguantado ni medio asalto, insignificante humano. Eso sí, cargas con el único objeto que puede ayudaros a derrotar al Rey Golem. Pero eres capaz de canalizar su poder. Ni de broma. ¿Hay alguien más poderoso que tú entre nosotros? ¿Serás capaz de hacer lo correcto? ¿Qué es lo correcto, Eisenhorn? ¿Eres digno de ser Hellrider? El paladí es desperta de súbit, suant un altre cop, molt preocupat i molt pertorbat. Mira al seu voltant i tothom descansa en pau. Alistair, girat, somriu amb els ulls oberts, com si fossin dos fars. Està aconseguint el seu propòsit. El Tormentor està travessant un mar de cadàvers que fa traquetejar. De fet, al principi semblaven pedres i Gorthol s'està donant compte de que és una muntanya de cadàvers. Segurament era un camp de batalla entre dimonis i diables. Lucian, amb la seva vista d'elf, príncep, veu les torres d'Elturel i just davant un gran campament que està a mig camí del nostre destí. A dalt de tot del monticle més alt, observem tot el paratge, quan al costat ens donem compte que un cadàver sosté un paper molt important. S'hi pot llegir: t'han tallat les cames i ja no pots ballar? Ets un zombi podrit i el ritme abandonat als teus músculs? Vine a la sala de festes d'Elturel, on no desentona ningú. Vine a la sala de festes d'Elturel a l'Avern. Benvinguts a Avernus, la sala de festa d'Elturel a l'Avern. He-Man and Skeletor! I pel mateix preu t'emportaràs una ànima. Continuarà.